Fantàstic. Doncs això, benvinguts a la formació de missatgeria instantània. Avui mirarem d'explicar el canvi que s'ha fet, que deixem la missatgeria interna i ens hem passat a aquesta missatgeria instantània, que vindria a ser, podríem dir que és l'evolució natural del que fèiem servir fins ara, que és la missatgeria interna. Què perseguim? O sigui, quina és la idea? Doncs intentar facilitar o intentar millorar el que és la comunicació del centre i intentem fer-lo molt més àgil amb aquest sistema. Passarem del sistema de missatgeria interna, que és, diguem, molt semblant a un enviament de correus, a treballar amb un sistema que és molt més semblant al que seria una missatgeria via xat i amb una estètica, amb unes funcionalitats que en algun moment pot recordar-nos el que seria el WhatsApp o eines que estem molt habituats a fer servir. Amb això què farem? Doncs això, que les comunicacions entre la direcció i el professorat, o entre el professorat i els alumnes, entre el centre i els responsables, una mica la comunicació entre uns i altres, que sigui això, aquesta missatgeria, allò de, ostres, vaig enviar un missatge ràpid, doncs pam, tenim aquesta funcionalitat que esperem que us sigui útil i que us vagi bé. Com sempre, ja ho sabeu, Cliquedo treballa sempre en base a uns permisos. Aquests permisos el que farem serà decidir qui pot fer què en la funcionalitat de la missatgeria instantània. Com els veiem? Si venim al punt d'administració i permisos, aquí ens posarem, us ensenyo quin és el permís corresponent. Hem de venir al punt de comunicació i venir aquí, encara ens surt aquí el missatgeria interna, però aquests són els permisos amb els que hem de treballar. La persona que vulguem que pugui gestionar absolutament totes les opcions de la missatgeria interna, li hem de donar aquest primer permís, el de gestionar la missatgeria interna. Aquesta persona podrà decidir com treballarà o com configurar la missatgeria. I després també tenim un segon permís, que és el de crear grups de difusió. Quan un grup de difusió, ja us explicarem, no és altra cosa que si volem enviar un missatge cap a un grup de persones, el típic missatge que un professor envia a tots els pares i que no vol que pugui tenir resposta. D'acord? És a dir, el professor pot dir, mira, els envio un missatge que sigui, recordeu que demà a l'excursió han de portar, no sé, la gorra i la crema solar, per evitar que tots els pares enviïn la resposta a l'ok, ok, i simplement és una informació que no té més, fem un grup de difusió, s'envia aquest missatge i diguem que els destinataris per aquest grup de difusió no poden respondre. Doncs diguem que aquests són els dos permisos amb els que treballa la missatgeria instantània. Tenim aquest tercer permís, que és l'accés, moderació, missatges dels alumnes. Aquest no li feu cas perquè aquest es refereix directament a la missatgeria interna. I llavors aquesta missatgeria interna, aquest permís no ens afecta per la instantània. Molt bé. Llavors, vistos els permisos, com accedim a la missatgeria? Doncs si ja feu servir la missatgeria interna, sabeu que podeu accedir directament des d'aquí i venim per missatgeria instantània. I aquí ja veieu en pantalla quina és l'estructura de la missatgeria. Ja veieu que ja no estem treballant amb una espècie de correus com fins ara, sinó que estem treballant amb aquest sistema que tenim aquí, els destinataris, tenim uns grups, tenim uns usuaris, i aquí ens apareixeran els missatges que anem enviant, diguem una mica a l'històric, on hi haurà, diguem, tot el contingut. Com ens comunicarem? Bàsicament, funcionarem a través de converses que poden ser directament amb una sola persona o amb un grup de persones. Abans d'això, per això, és important veure el centre haurà de decidir qui pot generar converses amb qui. És a dir, podeu decidir que tothom pugui generar converses amb tothom, que tothom pugui fer-ho tot, o podeu acotar una miqueta aquesta comunicació.
Com ho fem? Doncs un cop estem ja aquí a la missatgeria instantània, tenim els 3 punts aquí de les accions i aquí vindrem al punt de configuració. Val? I aquí, molt senzill. Simplement aquest punt, o sigui, és molt senzill, però serà interessant doncs, que hi dediqueu una estoneta a donar-hi voltes, de dir, doncs aviam, els alumnes, amb qui vull que puguin comunicar-se, aquí vull que un alumne pugui generar una conversa. Val? Permisos que hi ha, doncs, un alumne amb els alumnes de la seva classe. Bé, doncs sembla que té sentit que pugui tenir aquest permís. Amb els del seu curs, això ja pot ser més discutible. O sigui, jo puc decidir que l'alumne pugui parlar amb la seva classe, però que no pugui parlar amb els del seu curs. Encara menys doncs, amb alumnes de tot el centre. Segurament no m'interessarà que qualsevol alumne pugui parlar, perquè si no, tot plegat podria ser bueno, podrien haver-hi molts missatges amunt i avall i això doncs, cada centre ho pot acotar. Sí que sembla que tingui lògica doncs, que pugui fer un missatge amb el seu tutor o amb els seus professors. Amb tot el personal docent, doncs, potser sí, potser no, això. I amb tot el personal d'administració i serveis, doncs, segurament semblaria que no. Ja dic, això sou vosaltres els qui decidiu doncs, què voleu permetre que faci cada usuari, cada tipus d'usuari. Llavors, els alumnes, aquí tenim doncs, tota la resta d'usuaris. Els responsables, els pares i les mares, amb qui voleu permetre que puguin generar aquestes converses? Amb el tutor, semblaria que sí, pot ser interessant. Amb els seus professors, potser sí, potser no. Amb tot el personal docent, semblaria que no. I amb el personal d'administració i serveis, doncs potser sí que us interessa, potser no, llavors sou vosaltres qui heu de decidir. El personal d'administració i serveis, el mateix, decidir si ha de parlar si poden parlar amb alumnes del centre, amb els responsables, amb tot el personal docent i administració i serveis. Això ho decidiu. I de la mateixa manera, doncs, el personal docent, ja veieu, doncs, el mateix. Sembla lògic que pugui parlar amb els alumnes de la seva classe, sí, de les seves matèries, semblaria que també, amb els de tot el centre, potser sí, potser no, i bueno, ja dic, o sigui, no té aquesta pantalla, no té més dificultat, però és important que decidiu, o sigui, que acoteu bé, doncs, o sigui, que hi dediqueu uns minuts a veure doncs, qui pot fer cada conversa i com fer-la. Val? Una coseta, Ara, sí. perdona, però és que estic intentant seguir-te i en clic edu meu jo no puc entrar en aquesta pantalla. A mi em posa missatgeria interna, però aquesta no em surt. Vale. Per què no? Perquè encara no està habilitada. És a dir, la missatgeria instantània això us ho volia explicar al final. La missatgeria instantània és una eina que hem estat desenvolupant ara els últims mesos. I el que hem fet és, com que és una eina, diguem, complexa per entendre'ns, el que hem fet és habilitar algunes escoles i les hem fet el que en diuen beta tester, és a dir, que les hem fet que ens han servit com de banc de proves per veure doncs, que la funcionalitat realment sigui operativa. A la resta de centres, de moment encara no teniu habilitada la missatgeria instantània. Si dieu, escolta'm, doncs, a mi m'interessa tenir ja la missatgeria instantània abans d'acabar el curs per començar a fer proves o comunicar-me d'això, hauríeu d'obrir un tiquet i us habilitaran doncs, us habilitaran per base de dades la configuració perquè us aparegui la possibilitat de treballar amb la instantània. Llavors, un cop obriu el tiquet, us habilitaran això i vosaltres haureu d'activar una cosa que us explicaré al final, que és doncs, anar a un punt de la configuració i dir, doncs, en lloc de la missatgeria interna, jo vull treballar amb la instantània. Val? Això és important, doncs, bueno, això ho volia explicar al final, però això és important que sapigueu que quan es fa el canvi doncs, hi ha una història amb els missatges que millor no anar canviant d'una missatgeria a l'altra. Llavors, si us sembla això, ho expliquem al final, però en qualsevol cas que sapigueu això. Si voleu treballar amb la instantània, heu d'obrir un tiquet demanant que us l'habilitin i després doncs, veureu doncs, des de configuració on s'ha d'anar per habilitar la instantània. Val? No sé si més o menys ha quedat resolt el dubte. Sí, sí, Sí? Val, sí, doncs sí. és això, simplement obriu tiquet i ja us habiliten. Val? Llavors, estem aquí a la pantalla doncs, de decidir, el que us comentava, decidiu vosaltres qui voleu que pugui, o sigui, cada usuari amb quin tipus d'usuari pot comunicar-se, i un cop tingueu això, un cop guardeu, diguem que ja haureu establert doncs, haureu establert doncs, aquesta limitació. Val? Us deia abans, doncs, com serà la comunicació? Doncs en aquest sistema ja no treballem amb el sistema intern, que és més semblant a un enviament de correus, sinó que el que farem serà treballar
amb aquestes converses. Una conversa pot ser d'una persona cap a una altra, és a dir, per exemple, un professor que li envia un missatge a un alumne, o pot ser també amb grups, igual que amb el WhatsApp. És a dir, un professor pot decidir enviar un missatge a una sèrie d'alumnes, o el director pot enviar-ho tot el pas, o el secretari pot enviar a tots els professors, o tots els alumnes, o tots els responsables. Val? Ara veurem una mica com es pot fer això. I llavors recordar el que us he comentat al principi. Podrem fer converses, és a dir, que jo enviaré un missatge i aquest missatge me'l podran contestar, o podré fer això dels grups de difusió, és a dir, un missatge que jo crearé un missatge i ningú me'l podrà respondre per aquella via, per evitar aquestes respostes de ok, que als pares dels alumnes ens agrada tant en els grups de pares, ja sabeu. Allò de... Hem trobat un buf de color blau. El podeu venir a buscar, estarà a secretaria. I les respostes, hi haurà 30 respostes de no és del meu, no és del meu, no és del meu. Doncs evitem aquesta saturació de la comunicació fent aquests grups de difusió. Val? Com farem? Hem de cara a posar un exemple de com fem una conversa amb un alumne. Val? En aquest cas, jo aquí estic com a administrador del sistema, però diguem que com que tinc els drets, vaig a fer una comunicació cap a un alumne de l'escola. Què faré? Vindrem aquí als 3 punts i aquí marcarem el punt de la nova conversa. Un segon. I aquí em surten ja tots els contactes. Una opció és anar-lo seleccionant, o sigui, seleccionar el contacte des d'aquest punt d'aquí, i l'altra, molt més ràpida, si vinc aquí amb la lupa i busco l'alumne amb qui em vull comunicar. En aquest cas, jo tinc l'alumne que és la Èlia Ripoll, que és una alumna de 6è A. Ja he generat aquesta conversa i aquí jo li puc escriure un missatge. I dic el bon dia, com tens el treball, si el té tot a punt, i des d'aquí automàticament ja l'envio. Llavors, Perdona, et puc fer una pregunta justament d'això que acabes de fer? Sí, i tant. Justament, des de Badruna Palamós ho tenim activat i quan vaig a la lupa me busca entre les converses que tinc obertes, no me busca a l'agenda. Perquè has de fer nova conversa. Ah, vale, perfecte, O gràcies. sigui, si fas a la lupa directament et busca les converses, però si fas amb els 3 punts nova conversa, després et surten tots els usuaris, que passa que és, clar, amb tots els usuaris és una mica rotllo haver de buscar. En canvi, si després vas a la lupa, et surt el buscador i és molt més ràpid de fer-ho. Si vols fer la prova mentre és això, és simplement això, és el punt aquest de la nova conversa, és el punt que hem Sí, vale, fet. perfecte, ho acabo de provar i funciona. Sí, gràcies, perdona. No, ja al contrari, més faltaria. Val, doncs aquí hem enviat una... Sí, una coseta. Però al professor li surt tots els alumnes de l'escola? Li surt només la seva tutoria? Perdona, et sento fluixet, disculpa'm. M'escoltes millor? Sí, no, digues, és que... Vale, que si és un professor que ho està fent, li surt tots els contactes a l'escola o només la seva tutoria? Diria que li surten tots els contactes. Igualment això t'hauria de confirmar. Acabo de provar-ho jo i me surten tots els de l'escola, Sí, és que diria que surten tots. I això no es pot canviar, no? No es pot posar... Si ho fem des d'aquest punt, no es pot canviar. El que després hi ha una altra opció de fer la conversa, que també és una possibilitat, que és fer-ho directament a través de l'agenda. Mira, si voleu... O sigui, ara recordeu-vos que hem enviat aquest missatge a l'Èlia, però si jo vinc aquí directament per agenda, aquí puc fer, posem pel cas, imaginem que volem fer una conversa de grup, d'acord? I aquí farem una conversa amb els de 6è A. Perdó, el nom del grup serà 6è A seques. Ara m'estic adelantant una miqueta, però vaja. Aquí, en aquest grup, jo sóc l'administrador. Per tant, com que jo he creat el grup, surto com a administrador. Soc l'administrador del grup. I aquí tinc l'opció, si m'agafa, d'establir un segon administrador. I aquí sí que hi ha l'opció
de seleccionar els alumnes. Ara l'únic que aquí tenim Ara això veureu que tarda una estona a carregar. El programador està intentant millorar el temps que tarda a carregar tots els alumnes, perquè deu haver-hi alguna cosa de programació que es queda com enganxada i per això ens tarda més o menys un minut a mostrar-nos tots els alumnes. Val? Llavors, aquí el que farà serà mostrar-me en pantalla totes les classes i aquí el que podré fer, una mica el que em preguntaves abans, et surten tots els alumnes o d'això? Doncs aquí et sortiran les classes, totes les classes, en aquest cas del centre, i aquí podrem dir, escolta'm, jo vull fer aquesta conversa amb els de sisè, val? I simplement quan jo assenyalo els alumnes de sisè i em surt tota la classe. Val? Que si jo dic, escolta'm, vull enviar el missatge però només a uns quants dels alumnes, doncs, per exemple, el Víctor i el Víctor i a la Carlota i a la Laura i a l'Iker no vull que se'ls enviï el missatge. Val? Doncs els desmarco. Val? Diguem que tenim aquesta opció. I també podem fer-ho, si volguéssim fer-ho per matèries, doncs també tindríem l'opció d'enviar-ho als alumnes d'unes determinades matèries. Val? I aquí, si li dic acceptar, doncs diguem que aquesta conversa ja se'm genera. Serà la conversa 6A, si pico aquí en nou conversa, ja tindré aquesta conversa d'aquí. I aquesta conversa, quan jo la selecciono, els dic bon dia a tots. Ciències, per exemple. Posem pel cas. Llavors, ara aquí el que hauré fet és enviar aquest missatge a tots els alumnes de 6A, excepte els que ja havíem marcat abans, els que hem desmarcat dels xecs. Llavors, aquí què hem fet? Hem enviat primer un missatge a aquest alumne, a l'Eli Ripoll, individual, que és aquest d'aquí, i hem enviat un missatge, diguem, de grup, cap als alumnes. Què puc fer també? Doncs, a més d'enviar-ho als alumnes, també podem fer-ho enviar-ho cap als professors. Com ho farem? Doncs venim aquí a les accions i ho fem directament des del nou grup. És a dir, sempre podeu fer-ho des de l'agenda o des del nou grup. Aquí si li posem nou grup, aquí també ja veieu que tarda una miqueta, establim un nom del grup, aquest que serà coordinadors de primària, i aquí li donarem l'OK. Perdó. I bé, molt important, o sigui, si jo creo un equip i no poso els contactes, doncs poca cosa farem. Aquí què faig? Doncs puc anar agafant els usuaris que jo vulgui. Puc fer-ho, anar-los agafant i veieu que se'n van afegint directament en aquest punt, o podria fer-ho directament des de la lupa i anar afegint els usuaris. Això són les opcions. Això podeu treballar com us sigui més còmode. Jo aquí he fet aquest grup en el que hi consten la Marga Colló i el Carles Albó, i aquí els dic el mateix, enviem un missatge cap als dos usuaris. I aquí ja he enviat aquest missatge cap als coordinadors. En aquest cas ho hem fet directament des d'aquí als 3 punts, però també puc fer el mateix que feia abans. Doncs puc venir a l'agenda i crear un nou grup. Faig una conversa de grup, aquí li dic que sí. Aquesta seria l'altra forma de fer-ho. Doncs nom del grup. Aquest serà coordinadors 2. Aquí establirem, aviam quins són els administradors que vull que hi hagin en aquest grup, i si vinc aquí a seleccionar el personal del centre, doncs aquí puc agafar, mira,
vull fer un grup amb tot el personal docent o només amb el personal d'administració i serveis, o directament amb els equips que tinc definits en els permisos. Sabeu que a permisos teniu l'opció de crear una sèrie d'equips amb una sèrie d'usuaris. També us pot interessar agafar-los des d'aquest punt. D'acord? Aquí, en aquest cas, mira, agafarem el personal d'administració i serveis, aquí em surten tots, per defecte ja em diu quants n'hi ha, i puc eliminar els usuaris que jo no vulgui que apareguin. A la mida que els vaig eliminant, i ja veieu que em va descomptant d'aquí del total. I aquí li dic... Faig una pregunta amb els grups que estàs fent ara. Sí, tant. A veure, jo entenc que quan es crea un grup, les persones que hi ha dins d'aquest grup es poden enviar missatges, o sigui, tothom pot enviar missatges en aquell grup, però són les persones que hi ha dins del grup. Correcte. Dic bé? Sí. Per tant, una persona que no estigui en el grup no pot enviar res en aquest grup. T'explico un cas concret. O sigui, per exemple... No, en principi no. Així de resposta ràpida, però... Va, és que clar, nosaltres ens trobem en una situació en què, per exemple, tenim un grup de correu, que és equip directiu, on hi ha tots els membres de l'equip directiu, i tots els professors poden enviar correus en aquest grup. Però, esclar, no estan dins del grup. Es podria fer alguna cosa similar amb aquest sistema de missatgeria? Que persones de fora d'un grup puguin enviar-hi missatges i correguin tots els de dins del grup? M'entenc? M'explico? Sí, o sigui, una mica el que heu d'agafar és la idea del WhatsApp, per entendre'ns. O sigui, si tu tens un grup, la comunicació és dins d'aquell grup. Llavors, un usuari que no formi part d'aquest grup, enviar-li informació a aquest, diguem que és complicat. O sigui, el sistema no està habilitat per això. El que sí que podeu fer és afegir-lo, o el podeu afegir, per dir alguna cosa, podeu afegir aquest usuari, el podeu afegir en el grup, si voleu. Clar, després entenc que no sé si us interessa que sigui sempre o no. Entenc que no, perquè si no ja estaria dins el grup, per entendre'ns. Això, per exemple, ens va molt bé com volem un professor es vol comunicar amb l'equip directiu, en general, perquè no sap per exemple una cosa si ha d'anar amb un director, amb un coordinador tal, i s'envia allà. El que pot fer després aquest professor és crear, o sigui, ell mateix crear un grup, o sigui, un grup que sigui, no sé què m'has dit, amb direcció. O sigui, directiu o coordinació, sí. Exacte, o sigui, ell que creï un grup, que hi hagi els directius o coordinació o qui sigui, i enviar-vos el missatge a aquest grup. Això sí que es pot fer. Però esclar, si això ho fa cada professor, voldrà dir que una persona de l'equip directiu estarà a tants grups com professors hi hagi. Tants grups com professors, diguem, el donguin d'alta en aquest grup. Clar, després pensa que si no depèn d'aquestes coses, potser també recordeu que sempre teniu la comunicació, vull dir que sempre teniu la comunicació interna, diguem, per mail, per enviar-vos, per enviar el que serien els missatges. Clar. Això hauríem de donar una mica la volta, doncs aviam quina solució us podem donar en aquest sentit. O sigui, la idea és això, o sigui, és missatgeria instantània, imagineu-vos que és el WhatsApp per comunicar-vos de forma ràpida. Llavors, o sigui, amb el WhatsApp tenim un grup amb els pares de l'escola, tenim un grup amb la família, tenim un grup amb uns amics, tenim un grup amb d'això, i clar, ens enviem missatges entre els que formem part d'aquest equip. Sí, si algú ens vol enviar missatges, però sí, normalment ho envien algú del grup i aquest algú ho incorpora en el xat. Allò, ei, que m'han passat aquesta consulta i l'afegeixes. No sé si m'explico, seria una possible solució. Ja dic, ara és qüestió de donar-hi voltes. Sincerament, no ens havíem plantejat, entenc que no ens havíem plantejat aquesta opció de que algú pugui enviar, o sigui, sense formar part del grup, que pugui enviar informació. No veig com es podria fer. Va. I els grups es poden traspassar? Si jo creo un grup, ho puc passar a una altra persona? O sigui, que no fa falta que cadascú creï els seus grups? No sé si m'explico. O potser t'expliques i sóc jo que no t'entenc, disculpa. No, perdó, és que estic atabalant molt amb això ara. No, i ara... O sigui, si jo creo un grup amb els... A veure, jo sóc un tutor i vull fer un grup amb tots els professors de la meva classe i per enviar-hi missatges... No, esclar, si els altres professors hi són, ja també hi podran enviar-hi. Clar, només que una persona el creï ja s'hi podrà enviar a tothom a dins, no? Sí, exacte. Tu, si estàs dins del grup,
si tu estàs dins un grup, aquest grup, tu rebràs els missatges que arribin i si és grup com a tal, podràs contestar i hi haurà aquesta conversa. Va. Si creo un grup de difusió, no tindràs aquesta reciprocitat. Val? Difusió només envio i no tinc resposta. Va, Sí? perfecte, gràcies. Al contrari. Val, doncs havíem enviat el missatge individual cap a l'Èlia, missatge cap a tota la classe de 6è A, missatge per uns coordinadors, i aquí havíem fet un altre equip per docents perquè hagueu vist les dues opcions. Hem de fer-lo des dels 3 punts i fer una conversa, o fer des de l'agenda i especificar que és una conversa de grup. Val? Si fèiem això, recordeu que podíem escollir a quines classes volíem enviar el missatge. Seleccionàvem alumnes i podem enviar. D'acord? Ens faltarà fer un nou grup de difusió. Val? Com el farem? Doncs el mateix. Venim aquí als 3 punts i especifiquem un grup de difusió. Val? Venim aquí ja tenim un que és de material de primer d'ESO, i aquí vindrem aquí a la dreta i farem nou grup de difusió. Ja veieu que el funcionament en si no és complicat ni molt menys. Simplement aquesta formació és perquè una mica més és com la presentació de la missatgeria perquè veieu per on van els tiros. I el grup de difusió aquest el farem, mira, posarem a personal docent i li direm docents difusió. I l'enviarem cap a tot el personal docent directament, 111 usuaris. El mateix, si jo vull que hi hagi un segon administrador, aquí el puc especificar. I aquí ho guardem. Em diu que s'ha guardat correctament. Tinc els grups de difusió que ja em surten i quan torno cap a la pantalla inicial tenim aquí el missatge de docents difusió. I aquí què farem? Enviar un missatge. Doncs fem una felicitació per aquest any que ha sigut complicat i desitgem un molt bon estiu. I directament el que fem és enviem aquest missatge. D'acord, fins ara el que hem fet, o sigui, el que hem anat fent és enviar missatges i ara potser esteu pensant, anem a mirar si aquests missatges realment han arribat, no han arribat, si això funciona o no funciona. Què farem? Doncs ens canviarem, farem trampa i ens anirem a la plataforma d'un alumne, en aquest cas de la Èlia Ripoll, que és l'alumne a la que hem enviat el missatge. Perdó, que m'he despistat. Ara sí que les famílies. I aquí tenim, aquí a la part superior, a la missatgeria instantània, i em diu que hi ha missatges que hem de rebre. Primer de tots, el primer missatge que m'ha enviat, el recordeu, com tens el treball, tot a punt. Doncs resposta. Hola, profe. Perquè ha menjat l'ordinador. Posem una excusa com una altra perquè aquest treball no ens l'envien. Després veurem com aquest missatge també ens haurà tornat. L'altre missatge. Bon dia a tots. Aquest és el missatge que hem enviat des de, diguem, en aquest cas suposem que fos el professor, i en què diem, recordeu que soc instal·lat a entregar el treball de ciències. Ja mateix. I aquest missatge el que farem serà enviar-lo a tots els destinataris del grup, que són tots aquests que veieu en aquest punt. D'acord. L'Èlia ja ens ha contestat el missatge, tornem a la missatgeria, tornem a l'administrador i automàticament ja veieu
doncs, que ens han arribat els missatges. És immediat, vull dir, ara he tardat una estona entre un i altre, però bueno, ja veieu doncs, que el tema arriba de seguida. Val? Això són els alumnes que hem fet de l'Èlia i de la seva classe. Aquí, si voleu, doncs, si estem aquí a la classe, tenim els 3 puntets. Aquí podem veure en el detall, podem veure doncs, tots els documents que s'han enviat en aquesta conversa. Si algú enviés un document, ens apareixeria aquí, i tots els membres que formen part d'aquest grup. Si es volgués afegir algú, doncs vindríem aquí al mes i ens carregaríem doncs, els usuaris que vulguem. Doncs aquí tarda una miqueta també perquè ens els ha de carregar i ens sortiria doncs, aquí, tindríem a través del buscador, podríem anar afegint, o del buscador com vulguem, podem anar afegint doncs, a qui vulguem. Aquí direm, doncs, no sé, el mirall mateix. Ja l'hem afegit aquí, editar, i automàticament Martí el mirall s'ha afegit al grup. Ho dic per si en algun moment voleu doncs, anar afegint doncs, alguns usuaris a la conversa. D'acord? Més coses que hem fet. Hem enviat un missatge cap als coordinadors i cap als docents. Doncs, si no m'equivoco, tenim la Marga Agulló, que és una de les destinatàries, que també haurà rebut aquests missatges. Doncs anem a veure a la plataforma de la Marga Agulló, i aquí té una pila de missatges. Aquí tenim, doncs, el primer missatge que hem enviat. Quin dia fem la reunió final de curs? Quan diguis... Estarà bé. Vinga, no ens mullem gaire. El missatge que hem enviat als docents. I aquí, doncs, si la Marga vol contestar, com que és un missatge de difusió, si us hi fixeu, tinc deshabilitat el xat, no tinc possibilitat de respondre. Si volgués respondre directament a l'administrador, que és qui m'ha enviat el missatge, hauria de crear una nova conversa i contestar-lo i agrair-li i desitjar-li un bon estiu, en el cas que es vulgui fer. I després tenim el grup aquest de 6A, que si us en recordeu, a la Marga Agulló l'hem posat com a administradora. Per això, com que està administradora, també rep els missatges com si fos l'administrador del sistema. Llavors, aquí també, si voleu, el contestem. I diem, doncs, quin problema tens? I aquí ja piquem enviar. I després, doncs, directament, ja quan fem el tornar, i tornem a l'administrador, que és des d'on estem enviant tots els missatges, i ens surten automàticament doncs, aquests missatges. A nivell de funcionament, diguem, d'usuari, aquest seria doncs, una mica doncs, el que ja veieu, o sigui que no és complicat. No sé si teniu algun dubte que vulgueu comentar abans de veure doncs, el tema de configuració. Enric, perdona. Sí, Aleshores, podem esborrar un missatge un cop enviat? Si ens hem equivocat, per exemple? M'acabes de matar, però diria que no. O sigui, un cop el tens, som al WhatsApp, però hi ha coses que no estan habilitades. Com ara, que s'hauria en tot cas d'obrir un tíquet si hi hagués un error i seria el mateix sistema, no? Gràcies. Igualment et faré la consulta perquè no m'ho havia plantejat. Ja dic. A mi em deixa enviar-ho, un missatge enviat. O sigui, a mi em deixa enviar-ho. Si et poses a sobre del teu missatge, surt un desplegable amb eliminar. Mira, doncs aquesta no la tenia controlada. Tens tota la raó del món. Mira, ja, ara he quedat ben malament jo. Efectivament. Elimina també en el destinatari o només elimina l'emissor? Això ja no ho sé perquè ho acabo de provar ara. Vale. Mira, anem a mirar-ho. De seguir investigant. Vale, aviam, això és un missatge que hem enviat a coordinadors de primària a la Marga Agulló. Doncs anem a eliminar-ho. Deixa'm apuntar. Vale, doncs eliminem. I ens anem a la Marga Agulló una altra vegada.
Doncs mira, ja tenim la resposta. Automàticament s'elimina per tots els destinataris. Doncs mira, està bé perquè avui hem après una cosa que no teníem controlada d'aquesta funcionalitat. Llavors, tema important que em direu, escolta'm, va, doncs a mi m'interessa començar a treballar ja amb la missatgeria instantània, què haig de fer? Bàsicament, en primer lloc, obrir el tiquet i dir, escolta'm, activeu-me la missatgeria instantània, després per base de dades tocaran un config o alguna cosa d'aquestes que fan els tècnics i us activaran doncs, la funcionalitat. Val? Què haureu de fer vosaltres un cop tingueu resposta del tiquet? Doncs haureu de fer, diguem, l'activació a nivell intern. Val? Com ho fareu, això? Doncs vindreu, això sí que és interessant que us ho apunteu, si voleu, des d'administració. O sigui, no serà des de la missatgeria, sinó que és administració i venim a tipus, configuracions, importacions i exportacions. En aquesta pantalla passem a altres configuracions i haurem d'anar a la configuració 707, que és la penúltima, si no m'equivoco. I aquí vosaltres tindreu la missatgeria instantània amb el tic aquest que estarà deshabilitat. Doncs llavors vosaltres el que podeu fer és habilitar, guardar, i el sistema doncs ja us canviarà la missatgeria interna per la instantània. Llavors, coses que passaran quan feu aquest canvi? Doncs que quan entreu a la missatgeria instantània, tot això us apareixerà en blanc i direu, ostres, però si jo tenia una sèrie de missatges o de converses o d'enviaments i d'això, on els tinc? On han anat a parar? Ja ho he perdut tot? No es perd. Això sempre ho tindreu disponible. Aquí, si venim al punt de les accions i anem a l'històric, aquí el que fa és veure, doncs, mostrar-nos les converses que tenim creades, o sigui que tenim creades en altres, diguem, a la missatgeria interna. Llavors, jo vinc aquí i aquí recupero doncs, els missatges que hagi rebut. En aquest cas, jo tenia una conversa, perdó, que estic amb la Marga Agulló. Ara pensava que com és que només n'hi ha una. Estic amb la Marga Agulló i la Marga tenia una conversa doncs, amb l'Enric Jansana i ella. I que li deia alguna cosa de música i tant que ja me'n recordo. El que recuperem són els missatges que hem rebut, o sigui, no els que hem enviat. Què passa? Que la majoria de missatges que hem enviat hauran tingut resposta. Per tant, sí que els tindrem en l'històric de la conversa. És a dir, recuperant una conversa rebuda podrem veure els missatges que havíem enviat. D'acord? I dius, ostres, doncs a mi m'interessaria seguir aquesta conversa que tenia amb el Jansana. Doncs simplement el que haurem de fer és clicar aquí i posar a fer una nova conversa. I aquí el que em farà serà generar automàticament una conversa amb l'Enric Jansana. Veieu? I aquí sí que li puc dir i aquí l'enviem directament. Llavors, si us fixeu aquí el que hem fet és dir, hem anat a buscar a l'històric de la missatgeria interna com teníem, o sigui, com estava una conversa, que dius, ostres, jo recordo que havíem parlat d'alguna d'un concert, doncs si ja recordo què era, genero una nova conversa i seguim el fil a partir d'aquest punt. Llavors, diguem que no perdem la informació. Això és important, a més que no us espanteu de dir, ostres, jo tenia una informació i ara, doncs, diguem que l'he perduda. No l'has perduda. Vas a l'històric, recuperes tots els missatges que has rebut, pots veure tota la informació que contenia aquell missatge i des de nova conversa genera una nova conversa i automàticament podem seguir el fil de la conversa que teníem amb la nova missatgeria. Important, no anar canviant d'una missatgeria a l'altra. És a dir, si esteu amb la interna i decidiu fer el canvi a la instantània, és recomanable no dir, doncs mira, vaig a la instantània i torno a la interna i no, perquè quan fem els canvis aquí ens podíem tenir accidents. En principi no hauria de passar massa res, és a dir, si esteu a la instantània i aneu a la interna i després torneu a la instantània, en principi no s'hauria de perdre informació,
però diguem que parlant amb els tècnics ens recomanen així molt insistentment doncs que no es facin gaires canvis. És a dir, quan l'escola decideixi, escolta'm, passarem a missatgeria instantània, doncs feu el canvi i ja no canvieu. Val? La idea és que la interna, en un termini més o menys pròxim, la interna doncs, quedi deshabilitada. Llavors, us recomanaríem també anar fent el canvi cap a la instantània doncs, a mesura que quan vosaltres vulgueu. Igualment, si no hi ha res estrany, de cara al setembre està prevista fer una implantació massiva de la missatgeria instantània. Un cop els beta testers ens hagin donat doncs, prou resposta i ho tinguem tot prou rodat, serà el moment en què farem aquesta implantació massiva i que passarem doncs, de la interna, o sigui, tots els cliquedos passaran de la interna a la instantània. Val? I em penso que no haig d'explicar massa cosa més. No sé si ha quedat algun dubte de com s'activa, de com s'ha de fer, o algun dubte de funcionament, algun dubte, aviam, alguna consulta, o si voleu fer alguna, donar el vostre punt de vista, aviam què us sembla aquest sistema, que la veritat és que em sembla que és una evolució doncs, que és molt, molt xula, la veritat. Jo tinc una sèrie de preguntes. Perdona, és que ja venia una miqueta amb el guió preparat. No, i ara, digues. Ets el Francesc, oi? Sí. Un cop creat un grup, aquest es pot esborrar? Per exemple, vaig crear un grup de proves amb un parell de professors i, és clar, aquest grup ara el vull esborrar, però no em deixa. Val. Si venim aquí i anem al detall. Si dic la veritat, no estic segur si es podia. Sí, veig que si ho has provat entenc que pot ser que no es pugui esborrar. Jo no he trobat l'opció d'esborrar-lo. I si provo de sortir, me diu que no puc sortir perquè sóc l'administrador. Sí, exacte. Vale. M'apunto de deures a l'esborrar i això sí, de cas, com que també estem acabant de preparar tot el que és el tema del manual, també especificarem doncs això, si hi ha possibilitat de com es pot esborrar un grup. Val? Val, merci. Una altra cosa també. Jo he creat un grup amb alumnes. Veig, un alumne pot sortir del grup? L'alumne sol no, tu el pots treure. O sigui, diguem, l'administrador sí que el pot treure. Veig que aquesta opció de sortir del grup, els alumnes no ho veurien, això. Diria que la veuen, però no poden sortir. Perquè, clar, si un professor fa un grup, és per alguna cosa, llavors no pot sortir. És l'administrador qui li ha de permetre. Val. Més coses. Grups o enviar missatges a pares. Es pot fer des d'aquí també. O sigui, com ho puc fer per enviar, per exemple, vull enviar un missatge a tots els pares d'una classe concreta? Vale, doncs mira, vens aquí. En aquest cas farem un nou grup perquè no en tinc cap de fet. Demano perdó a la resta d'assistents, és que vaig estar remenant i tenia moltes ganes d'aquesta formació, justament per solucionar dubtes. Perdona. El farem des d'aquí, des de l'agenda, que m'he confós. Val. Quan fem un grup, en aquest cas, hem d'especificar què és un grup, li diem un nom de grup que és aquest i posarem pares. Val? I aquí anem a seleccionar responsables. Aquí, si us hi fixeu, tornarem a estar a la pantalla aquesta que ens tarda una estona a carregar perquè està buscant tots els responsables. I, és una consulta que pel que sembla té moltes dificultats doncs, a nivell tècnic. Ja dic que ahir mateix estàvem parlant amb els responsables de desenvolupament i ens van comentar que estan treballant, diguem, en millorar aquest temps de... Sí, perquè no és normal, per molt que s'hagi de consultar a tantes bases de dades i tanta informació, no és normal que tardi un minut. Llavors, potser primer aquí un desplegable per classes, potser primer, no? Per jo pensaria que sí. El que passa que, bueno, els tècnics són els que saben perquè, diguem, els tècnics saben com és més fàcil i com d'això. Llavors, aquí prefereixo no entrar-hi. Aquí què hem fet? Si us he fixat, hem anat a responsables i aquí em surten directament doncs, totes les classes. Tu, Francesc, em comentaves, vull enviar un missatge als pares. Doncs llavors el que hem de fer és venir aquí als pares de 6è, que és la classe amb la que estàvem treballant, i quan jo marco cap aquí ja em surten, aviam si sóc capaç de trobar-los.
Si us fixeu, abans estàvem treballant amb un alumne i aquest alumne era l'Eli Ripoll. Doncs aquí tenim la seva mare i el seu pare. Llavors, doncs aquí fem acceptem, fem nova conversa, i aquesta conversa ja la tenim aquí. Encara estava aquí amb el d'això. Faig el nou grup i aquí poso un dia pares de sisè. Molt bon estiu. I aquí l'envio. I si ens anem a les famílies i agafem els pares, en aquest cas ja no agafarem l'alumne, sinó que ens anirem a la plataforma dels pares. Ara no em deixarà fer el treball compartit per algun motiu que se m'escapa. Has creat grup o has creat grup de difusió? No, he fet un grup. No me'l deixa fer, perdó, perquè estic amb la mare que colló. Perdoneu. Ara vaig amb l'administrador i ara sí que agafo els... Anirem als pares de l'Eli Ripoll, d'acord? És l'alumne, són els pares de l'alumne de sisè. Aquí acabem de crear el grup. I aquí sí que hem dit, o sigui, l'hem fet com a grup, per tant, els pares sí que ens poden contestar. Potser amb els pares seria interessant que fos grup de difusió. Sí. En aquest cas, mira, hem fet el d'això, llavors ja veieu, sempre és el mateix. Exacte, Vicenç, si és grup de difusió no podíem contestar. El que passa que potser en aquest cas el professor diu ja m'agrada que em diguin gràcies i que em felicitin per la feina o que si m'han de dir alguna cosa que m'ho puguin dir. El grup de difusió és això, si s'ha d'enviar alguna informació, entre cometes, que no requereix resposta, recordeu portar la samarreta blanca per demà, punt. No vull tenir missatges de resposta que em diguin la samarreta ha de ser de cotó, ha de ser d'això, ha de ser de no sé què, en tinc una, li pot donar la volta i pot aprofitar. No. Simplement envio, demà veniu amb la samarreta i punto. I m'estalvio tenir aquestes respostes dels pares. I si us hi fixeu, tota l'estona estem treballant, diguem, com des de professor cap als alumnes. Però, evidentment, això serveix, personal d'administració i serveis cap als professors, entre el personal d'administració i serveis que pugui comunicar-se entre si mateix. Llavors, tot això és el que vèiem al principi de configuració, que hem definit qui pot fer què en cada moment. Recordeu? Enric, perdona, una pregunta. Sí, Manà. Jo no conec la missatgeria, és la primera que ho veig, però com reben aquest missatge? Les persones que el reben, vull dir, igual que tu reps un WhatsApp i t'ho marquen al mòbil, clar, ha d'estar la pantalla encesa de Click-Edu o com reben aquest missatge? El missatge el reben directament aquí a la missatgeria instantània. Això, sí, diguem, en la versió web. Per tant, han de tenir sempre el Click-Edu obert i mirar... Si estan treballant aquí. Després, on havien d'anar ara és, el que passa que és complicat d'ensenyar, per això ho deixava ara pel final, a la part, diguem, el format web. És a dir, tot això que veieu aquí són les captures de pantalla del que seria de l'app. Aquí què fem? Doncs, o sigui, l'usuari que tingui l'aplicació en el telèfon rebrà una notificació que té un missatge. Llavors, el que haurà de fer és entrar a la missatgeria instantània, que és aquest d'aquí, i podrà veure, perdoneu, és que això us ho volia fer amb un emulador que tenim, el que passa que ens està petant. Llavors, us volia ensenyar una mica el funcionament real, però no sé què passa amb aquest emulador que de cop deixa de funcionar i ho he hagut de fer directament amb captures de pantalla directament del telèfon. Això, de fet, si veieu, ja veieu que és el format del telèfon. Doncs rebem una notificació, aquí venim a la missatgeria instantània i veiem, ja veieu, són les mateixes pantalles i rebrem, veurem el missatge que hem rebut. Llavors, això em sap greu haver-vos d'ensenyar així, però és perquè veieu que a través de l'aplicació, quan entro, tinc aquí tots els missatges, entro dins el missatge i puc llegir-lo i puc veure directament el que m'ha arribat.
Aquí mateix també, des de l'aplicació, des del telèfon, puc fer doncs, això, una nova conversa, un nou grup, i el procés és el mateix. És a dir, creo un nou grup, li poso un nom, afegeixo uns usuaris i un cop aquests usuaris ja els tinc creats, doncs ja puc enviar doncs, els missatges i rebre les respostes. Veieu aquí, per exemple, doncs, s'ha creat un grup, hem enviat un missatge i aquest ha estat contestat. Perdona, però per rebre aquest missatge llavors no he de tenir oberta l'aplicació. La puc tenir tancada i la rebo igual que un WhatsApp. Llavors, entenc. Sí, has de rebre, o sigui, rebràs la notificació doncs, que tens un missatge. Vale. I, bueno, em sap greu no poder-vos ensenyar més, ja dic, teníem un emulador, que un emulador no és més que com una aplicació que et reprodueix el telèfon en pantalla i bueno, aquests dies hem estat fent proves i no hi ha manera doncs, que al fer 2 canvis de pantalla se'ns tancava, llavors doncs, hem hagut de, ja veieu, hem hagut de fer aquestes captures doncs, perquè veieu la funcionalitat en si. Val? Llavors, doncs, aquí veieu doncs, que més o menys es pot fer tot el que fem a través de l'aplicació, doncs també es pot fer a través tot el que fem a través de web ho podem fer a través de l'aplicació. Llavors, no sé si hi ha algun altre dubte, si hi ha alguna altra consulta. Sí, jo tinc un parell de dubtes més, perdona, eh? No, digues. Un cop creada una conversa, es pot convertir en un grup de difusió? Que m'hagi equivocat? Hòstia, m'acabes de matar. Et diria que no. No perquè tu estàs en un grup. No, és que no hi ha cap... Per què pots necessitar-ho, això? Per si t'has equivocat. Clar, és que si creu, per exemple, això, vull fer un grup de difusió i creo un grup normal. I després, ostres, clar, no vull que me contestin. Vull crear un grup de difusió. Clar, és perillós, això. Llavors, el seu és crear directament un grup de difusió. Sí, ho deia en cas d'error, de que hagi creat el grup per error. Penso que no es pot. Si vols també t'ho consultaré, però com que no hi ha, diguem, aquest grau d'això, és que penso que no tens perquè no... Com que abans, allò que et deia, com que els grups tampoc no es poden borrar, clar, en cas que t'equivoquis a l'hora de crear un grup, no hi ha marxa enrere. T'ho preguntaré per si de cas, però ja et dic, en principi jo comptaria que no es pot fer. I l'última que te faig, ja deixo de molestar. No, ja, no et preocupis. Els alumnes també poden crear grups? Grups de difusió, grups entre ells? Sí, podran crear grups de la mateixa manera que poden crear una conversa amb els usuaris amb qui li hagueu donat permís. En aquest cas. Val. I ara sí, l'última, que m'havia deixat una. Es poden crear filtres? O sigui, que marqui una etiqueta o ordenar d'alguna manera? O simplement van ordenats el més recent a dalt? Van ordenats per històric. O sigui, aquí els tens posats i no, en principi no... Igualment m'ho apunto perquè pot ser una cosa que podria ser útil d'ordenar grups. Perfecte, gràcies. Al contrari. Val. Doncs més o menys això seria tot el que us havíem de comentar del tema de la missatgeria instantània. Sí que pel xat veig que hi ha algun comentari més. Sí, és el que hem comentat abans de la notificació. O sigui que per l'aplicació sí que reben aquesta notificació. Jordi, no sé si estaves dient alguna cosa. Sí, dic, perdona, enviar un missatge a 2 o més grups a la vegada no deu ser possible. No hauries de fer... el que hauries de fer és escriure un missatge, enviar-lo 2 vegades. Sí. Vale. M'esteu fent ballar el cap avui, perquè clar, tu tens... No, ja em sembla bé, vull dir, això és que us interessa la missatgeria, llavors això és bona senyal. Clar, tu tens l'enviament, tindries l'opció de crear-te un grup ajuntant els dos grups aquests si t'interessés. És més feina... És més feina, o sigui, és més fàcil enviar-lo 2 vegades, per entendre'ns. O que si dius, mira, escolta, per exemple, tens el grup de primer A i el de primer B. I sempre has d'enviar la informació doble.
potser t'interessa tenir el primer A, primer B i un tercer grup que sigui primers per la comunicació aquesta que vagi per tots, o grup de difusió, depèn de com. És a dir, primer A i primer B faig un grup i primers el que faig és un grup de difusió. I aquí simplement, o sigui, els primers els envio missatges i si em volen contestar, els de primer A em contestaran per primer A i els de primer B per primer B. D'acord. És una opció que se m'acut per no saturar, perquè no es perdi missatges després o que diguis això està per una banda o per l'altra, no sé si això aquest pare m'ho va enviar per aquí o m'ho va enviar per allà. Doncs bé, si t'assegures que et vagin cap al grup que toca. Molt bé. Una pregunta. En els grups de difusió, Sí. els integrants del grup saben qui n'hi ha o no? O sigui, jo faig un grup de pares i es veuen que estan tots els pares o no es veurien els integrants? Penso que sí que es veuen. Aviam, deixa'm fer una prova. Vale, aquí tenim, per exemple, farem el Carles Albó. És igual, farem a la Marga. A la Marga, a 200 difusió. Tenen l'opció de veure aquí els membres, aquí el detall. En aquest cas, per exemple, si t'hi fixes, aquí només apareixen els documents. Normalment, en els... O sigui, si faig un grup de difusió de pares, no es veurien quins pares estan dintre d'aquell grup. No? I si faig un grup normal, sí, no? Exacte, fixa't, ara estic en un grup que és el grup de música, que és el que hem creat, que ens ve de l'històric de la missatgeria interna, recordeu? Sí. I em surten els documents. I els membres. I els membres. Aquí sí que, o sigui, perquè com que aquí jo puc respondre, entenc que és aquesta la idea. No us he comentat lo de afegir un adjunt, no té més dificultat, és afegir, busquem un document, farem aquest mateix i l'enviem. Ara he vist que no he fet la prova, em surt aquesta autorització i si ara jo vinc a documents, aquí tindré l'històric. No havia pensat de comentar-ho, veig que ja veieu que no té més història. Vale, perfecte. Va, més que ja m'estic escalfant amb les respostes. No sé si hi ha algun dubte més o si hi ha alguna cosa. Si teniu qualsevol dubte que encara no us surt i d'això, us passo un moment pel xat al meu correu, per si dius, escolta, allò que vas estar parlant a la formació que no veig com d'això. Fins ara amb un missatge podíem saber qui l'havia llegit i qui no. Això segueix podem fer? Perdona un segon. Vale. Ja teniu el correu en el xat. Perdona, em preguntaves com saber si s'ha llegit el missatge. Sí. M'agafes del tot. Per saber si s'ha llegit el missatge, això t'hauria de consultar. D'acord. Si us sembla, farem una cosa. Els dubtes que han quedat ara pendents, com que tinc els correus dels assistents a la formació, miraré de preparar-vos un correu i us l'enviaré des de la meva adreça directament i miro de respondre-us. El tema aquest de saber si el missatge s'ha rebut o si es poden ordenar els grups, si hi ha possibilitat d'esborrar-los i el tema de passar un grup a grup de difusió. Ja veieu que és una funcionalitat que és nova i clar, diguem que no la tenim rodat i alguns dubtes d'aquests ja veieu que m'agafeu a contrapeu. No sé si pel xat hi ha alguna conversa més o hi ha alguna consulta o si algú té més dubtes. I si no, doncs farem una cosa, aturarem ja la gravació.